El Club dels Homes amb Bigoti és el títol d'aquest recull de contes editat pel Petit Editor i que ens porta el seu autor, Ramon Pardina. Ramon, benvingut. Moltes gràcies, bona tarda. Què trobem en el Club dels Homes amb Bigoti? Evidentment, contes. Contes. Però què conten aquests contes? Doncs clar, això sempre és una dificultat que tenen els llibres de contes, que costa explicar en poc temps de què van, perquè quan tu tens una novel·la tens una trama molt fàcil d'explicar i en 2 minuts ja està dit. Clar, aquí cada conte va d'una cosa diferent i a més ja m'agrada que sigui així. M'agrada més un llibre de contes en el que cada conte té un to, una història o una idea diferent que no aquells llibres de contes que pretenen ser unitaris. A mi ja m'agrada que... Crec que forma part de la riquesa del gènere el fet de que cada conte sigui una mica diferent de l'altre. I en aquest cas, bé, no diria que són relats d'humor, però sí que és veritat que tenen una certa ironia, un divertiment i a vegades es mouen una mica entre el fantàstic i el surrealisme basat en una certa quotidianitat i tot amb una mica d'humor. El que es diu en la contraportada apareix Quim Monzó, apareix un jugador de l'Alcoyà. Sí, alguns dels arguments, per exemple, el Quim Monzó explica la història d'un jove escriptor, o relativament jove, que a base d'intentar imitar molt el Quim Monzó, la seva manera d'escriure, el seu tarannà, s'hi acaba mimetitzant físicament, amb els tics, amb les canes i tal, i comença un procés de substitució del Quim Monzó real. I en el cas del jugador de l'Alcoyà és perquè em feia gràcia la figura d'un jugador de futbol, ja que l'Alcoyà sempre té la imatge de tenir molta moral, tal com diu el tòpic, doncs un jugador que pateix perquè no està a l'alçada d'aquesta moral que se li pressuposa al seu equip. És un jugador molt pusil·lànim i molt insegur psicològicament, i d'aquí em va semblar que hi havia un conflicte si jugava a l'Alcoyà. I hi ha diferents contes, també, per exemple, un que m'agrada força, que es diu Pèrdua i recuperació de la parella a l'IKEA, que és una espècie de manual d'autoajuda en què es donen en 10 passos una sèrie de consells per a les parelles que estan avorrides i que han caigut en la rutina, doncs a través d'un viatge a l'IKEA. És un manual per tornar a trobar la passió perduda. Aquest univers que forma l'IKEA que de vegades et pots perdre i tot. Exacte, de fet, normalment la gent, les parelles, habitualment s'hi barallen, però aquí una mica agafant com a referència un conte del Cortázar que es diu Pèrdua i recuperació del cabell, doncs s'ofereix com si fos un manual per perdre l'amor i després com a excusa per tornar-lo a trobar i per recuperar una mica la guspira en les relacions de parella. El teu terreny creatiu és el del relat breu, és el del conte, també un poc per la teua trajectòria professional. Sí, bé, no sabria dir què és abans o què és després, perquè tècnicament escrivia abans de dedicar-me a guionista de televisió. Per tant, diguéssim que potser d'alguna manera ja estic acostumat a treballar amb aquest tipus d'idees on l'argument, la idea, el punt de partida, pretén ser més original i més divertit i l'enginy també és un ingredient important del desenvolupament de les històries. Hi ha altra gent que no, hi ha altra gent que comença a escriure a partir de sensacions, a partir d'un personatge, una situació molt concreta. A mi sí que m'agrada partir d'una idea original, una mica enginyosa, i a partir d'aquí desenvolupar-la fins al final del conte. Humor, surrealisme i moltes altres coses en este llibre, en el Club dels Homes amb Bigoti. Ramon, moltes gràcies per haver estat així en la Fira del Llibre de València. Gràcies a vosaltres.